Antonet, el fil i l'aranya. Conte d'Antoni Quadrenc. Il·lustracions de Montserrat Ginesta. Antonet sempre havia somiat anar a la lluna. Ai, que bonica que es veu a la nit, si fos capaç de volar com els astronautes. Antonet, barrina que barrinaràs, sempre feia provatures i mai no se n'acabava de sortir. Però un dia va veure com una aranya treballadora baixava a poc d'una viga i no parava de filar. «Aranya», va dir Antonet, «que sabries anar cap amunt, també?» L'aranya va dir que sí, i es va tornar a enfilar fins a la viga. «Aranya, que sabries fer un fil molt llarg?» L'aranya també va dir que sí, però que li calia menjar molt i tenir la panxa ben plena. Antonet, vet aquí que va començar a caçar mosques i mosquits, i vinga a tipar l'aranya. «Quan la tingui ben grassona, marxarem cap a la lluna». L'aranya es va engreixar que déu-n'hi-do i ja no cabia a casa seva. Una nit a lluna plena, l'aranya va començar a filar cap amunt i Antonet se'n va anar cap a la lluna. La terra cada cop es veia més petita. L'aranya, fila que filarà, s'enfilava amunt amunt i com més amunt s'enfilava, més i més s'aprimava. «La panxa se'n fa petita! Ai, que per poc no tindré prou fil!», va dir l'aranya, quan just li faltaven dos pams per arribar a la lluna. «Per un parell de pams quedarem malament?», va dir Antonet. I Antonet se'n va anar fil avall cap a la terra. «Aranya, torno de seguida. Vaig a buscar una llesca de pa». Justa, Antonet li va portar una llesca de pa amb tomàquec i així l'aranya va poder acabar el tros de fil que faltava per arribar fins a la lluna. I aquesta és la història d'Antonet, que va anar a la lluna amb el fil d'una aranya i una llesca ben sucada.